Bueno, doncs comencem amb el vídeo d'avui. Avui farem, en concret, gadgets, que són els botons que tenim en el comandament del cotxe. Per tal d'explicar-vos-ho tot, pujo al cotxe, val? No és necessari engegar el cotxe per fer servir tots els gadgets que tenim al cotxe, però n'hi ha molts que o alguns que només funcionen si el cotxe està engegat. Per tant, per tal de poder-vos-ho explicar tot, engegaré el cotxe i canviaré la càmera per poder-vos ensenyar com funcionen aquests gadgets. Primer, per engegar el cotxe, veieu aquí? Sí? Apreto l'embrague a fondo, apreto el botó i el cotxe s'engega. Amb aquest cotxe meu és bastant senzill el tema. Si hagués fet el mateix apretant el botó sense apretar l'embrague, el primer cop no hagués fet res. Si ho hagués fet un segon cop, s'hagués engegat tot el sistema elèctric del cotxe sense engegar el cotxe. D'acord? Val, doncs començarem per la finestra. Aquí tenim les 4 finestres, les 2 del davant, les 2 del darrere. Veieu? Apreto i baixa, i pujo i puja, per bloquejar les finestres i per obrir i tancar els seguros del cotxe. Després aquí davant tenim això, que és pel retrovisor, sí? Selecciono dret, esquerra, sí? L'únic que faig és girar, i llavors bellugant tot, sí? Es belluga el retrovisor. Per posar-lo bé, jo normalment ho faig així. Primer poso la maneta del darrere, us hi fixeu? A la cantonada de dins a baix, aquí, sí? I un cop ho tinc així, tiro avall fins que veig una miqueta de la maneta del davant. D'aquesta manera em queda, bàsicament, una miqueta de cotxe com a referència i després a fora molta visibilitat. Ho faig igual amb un que amb l'altre, sí? Veieu? Ara selecciono el dret i bellugo una mica fins que em queda exactament igual. Val? És una bona forma amb aquest cotxe poder regular bé. Després tinc el del mig, que és important que des d'on soc, des d'on soc, si vegi tot el vidre al darrere dins del retrovisor. Val? Va, fet això, anem a parlar de les llums. Llums. Ara les tinc posades en automàtic. Per l'examen les podem portar en automàtic, no hi ha problema, sí? Això sí, si ens demanen que demostrem com funcionen les demés llums, haurem de fer el següent. Fixeu-vos. Apagat. Automàtic. Llums de posició. Llums curtes. En aquest cotxe, per saber que les llums curtes estan posades, ja ho posa aquí, veieu la línia? Després aquí tenim el testimoni de les llums de posició. Val? Per posar les llums llargues, tiro la palanqueta cap endavant i veureu com s'activa la llum blava al tablero. Veieu? Cap endarrere, cap endavant. Si faig cap a mi la palanca, faig ràfegues de llum. Sí? Val. Per posar les antiboires, amb el del mig, primer, recordeu que l'antiboira només és obligatori la del darrere. La del davant el cotxe no està obligat ni a tenir-la, sí? Per posar-la al davant, un cop he posat les llums curtes, important, si és de dia com ara, sí, ara és de dia, per posar qualsevol llum, primer posem les curtes en manual. Sí, en manual. Si és de nit, amb automàtic ja es posaran. Val? Ja per si soles es posaran. Com que és de dia, és millor que posi en manual les llums i llavors, doncs si ho aconsegueixo enfocar bé, mira, cap endavant, per posar, veieu que s'ha engegat el testimoni aquí dalt, la llum antiboira al davant, un altre cop cap endavant, per activar la llum antiboira al darrere, un tercer cop cap endavant, per desactivar la llum antiboira al darrere, i un últim cop, en aquest cas, cap endarrere, per apagar la llum antiboira del davant. No ho tornaré a fer, si no ho heu entès, tireu una mica enrere i ho torneu a passar i veureu que no és tan difícil, si no en el cotxe m'ho pregunteu, val? Val. Torno a deixar per l'examen, torno a deixar les llums
amb automàtic, sí? Com hem dit abans, d'acord? Del tablero, mireu. Compte revolucions. Indicador de que portem el cinturó posat. Indicador de que el freno de mà està posat. Velocitat. Gasolina. I si us fixeu, aquí a l'esquerra hi ha una fletxeta que ens diu que a l'esquerra es posa gasolina. Per si no sabeu quin cantó es posa a l'esquerra. Sí? Aquest cotxe no té indicador de temperatura del motor. Si passa alguna temperatura del motor, per aquí apareixen uns indicadors o en blau, o en vermell o en groc, que ens indica en blau que està fred, en groc que comença a estar calent, en vermell que està molt calent. Val? De la mateixa forma no hi ha indicador de l'oli i fan servir exactament el mateix sistema. Val? Un llantiol de color vermell si falta oli. Val. Claxon. Pip, pip. Sí? No el toco perquè dins de Poblat està prohibit. A l'examen, si us fan tocar o si us pregunten on és el claxon, li senyaleu, però no el toqueu perquè us poden ficar una falta per tocar-lo en un lloc on està prohibit. D'acord? Val, seguim. Això serveix, suposo que ho sabeu, sí, perquè el sol no ens molesti, suposo que sabíeu que podia fer això. Això és el retrovisor al darrere, però hi ha alguna que no sé si coneixeu, que és aquesta palanqueta d'aquí, que és el sistema antideslumbramiento. Aquesta palanqueta d'així, si jo li dono cap a dalt, veieu com es reflecteix aquí dalt la imatge que vèiem abans, però reflecteix el sostre? Sí, això aquí amb el vídeo és difícil d'ensenyar-ho bé, vale? Però la idea és que quan el cotxe al darrere porta les llums llargues posades, si jo faig servir aquesta palanqueta, rebota la llum al vidre al sostre, m'atenua la llum que jo veig i, per tant, evita que jo em quedi sec. És el sistema antideslumbramiento. Sí, és un sistema molt útil, molt antic i molt fàcil de fer servir. Les llums de dins del cotxe, apagat. Això és el sistema que quan jo obro la porta s'obre la llum. Veieu? Ara obriré la porta i s'obre la llum. I si li dono a la dreta, queda engegat. Sí? Perfecte. Anem aquí baix. Sistemes que heu de conèixer. Per fer que l'aire entri només de fora o de dins. Sí? De fora o de dins. Lo bo de que l'aire només entri de dins és especialment útil a l'estiu per fer recircular l'aire i evitar que l'aire condicionat hagi fet un esforç per refredar l'aire. Lo bo és que evita que a l'entrar aire de fora entrin males olors, contaminants, ens evita una mica de problemes. Aire condicionat, normalment jo a l'hivern el porto apagat, vale? És un bon sistema a l'hora de secar els vidres, ens ajuda una mica a secar la humitat, tot i que a l'hivern ja veureu que no és tan útil com a l'estiu. Això també és important perquè això fa que surti aire per davant, el vidre al davant, ens ajuda a desentelar el vidre al davant, vale? És el sistema antibau delantero, i això és el sistema antibau trasero o luneta tèrmica. La luneta tèrmica es diu luneta tèrmica perquè té aquelles línies negres, no sé si es veuen massa, però suposo que sabreu que tots els vidres del darrere tenen aquestes línies negres. Aquestes línies negres són resistències elèctriques, sí, que quan jo apreto el botó fan que passi electricitat per dins i aquesta electricitat calenta, perquè és una resistència elèctrica al cable, que calenta el vidre, que desentela o descongela el vidre. Després, per regular la temperatura, aquí teniu per donar més potència o menys, més fred o menys, i per on voleu que surti l'aire, sí, les diferents opcions que tenim. Vale? Ara a l'hivern jo normalment ho deixo així, tal com ho veieu ara configurat, aire de fora, a dalt i a baix, i amb una potència mitja normalment és més que suficient. Val? Després, coses importants, que no me n'oblidi. Aquí, a la guantera, tenim els papers del cotxe, ja en parlarem també. Sabeu que tenim 3 documents obligatoris, fitxa tècnica,
permís de circulació i assegurança. Ja parlarem un dia específicament de documentació. Després tenim aquí també el xaleco groc, que suposo que el veieu aquí sota, i la senyal UV16 que va amb aquesta caixeta. Després aquí a la porta tinc aquest martellet d'emergència que serveix tant per tallar el cinturon com per trencar la finestra en cas d'emergència per poder sortir des de dins. Si hem de trencar un vidre en cas d'emergència, sempre millor la finestra lateral que no el vidre al davant, que el vidre al davant són dos capes de vidre dos de plàstic per una de vidre, val? I és un vidre que no és fàcil de trencar. És més fàcil que surti tot sencer que no cal trenqueu per poder sortir per ell. Per això és més fàcil, si ha de trencar sempre la finestra lateral. Val? Doncs res, per avui ho deixarem aquí. Seguirem un altre dia dins del cotxe o amb les teòriques que gravo des del set de gravació a la classe.